Ojo, frena molt, esquerra 4 allà baix, eh? Ojo, frena molt, esquerra 4. Obre 6 a fondo i 80. Obre 6 a fondo i 80. Era en tercera tot això, eh? Va, frena dreta 5, 20. Esquerra 6, quedar-se dins. 6, quedar-se dins i frena dreta 4 més. Per esquerra 8, 50. I frena, esquerra 6, quedar-se dins. Esquerra 6, quedar-se dins. Per dreta 5 menys, quedar-se dins. Per esquerra 6 més i 80. Dreta 8 menys, per frena, esquerra 6 menys, bota. Aquesta és la que deia en Ramon, vigila aquí. 6 menys, bota. 20. Dreta 7 a fondo, per esquerra 8 a fondo i 100. I ojo, frena molt, és el pont, dreta 3, fora. Dreta 3, cap a fora. 80. Frena, dreta 6, es tanca, tranquil. Queda girado, queda girado. Míralo, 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 míralo. ¡Oh! ¡Lo colocas! Segunda, ojo, segunda, ¡Eh, tranquilo, fiera!